Des de 9 al 25 de juliol s'han celebrat a Binissalem el que haurien hagut de ser les festes. No li direm festes, li poden dir actes, esdeveniments, celebracions. Nosaltres d'aquests 6 dies n'hem vengut 3 i el que veurem precisament els pròxims 25 minuts és un recull de lo que han passat especialment aquests 3 dies que hem vengut i un poquet de resum de lo que han estat els altres 3. Vos sembla bé? I doncs vinga. Benvinguts a Binissalem i benvinguts a Roda Món. I aprofitant que dia 20 en el Pou d'en Torrent se fa un acte cultural, començarem amb el balla d'en Víctor Martí. Com l'any passat ja va passar, no direm festes, però les celebracions de Sant Jaume han hagut de ser diferents. Lògicament, les celebracions de Sant Jaume a Binissalem han estat espaiades, han estat forament limitat, amb temes més que culturals, espais per als atletes, és el que ens permet fer les circumstàncies que vivim i per tant és el que hem fet. No? I no, clar, lògicament no puc fer el que m'hagués agradat com ningú i a més no ho podem fer perquè ja veiem que si ens passam una mica cap a on se'n torna a anar el nivell de contaminació de Covid i per tant és de l'any per tots. Jo crec que hem d'intentar continuar fent el que estan fent d'una manera reduïda i enseny per part de tots. En les festes de Sant Jaume hem fet això, hem fet un programa molt auster, un programa dirigit sobretot a els nens i als actes culturals en petit format, amb aforament limitat i amb hidrogel i tot el que ens toca. I avui estem aquí, que és un d'aquests actes que com van començar ahir en la pujada de la bandera de Ximbori de Binissalem, com a símbol és una cosa que s'ha fet sempre institucionalment a Binissalem i nosaltres vam voler continuar amb les xeremies, arribant la bandera de Ximbori. Ara avui fem aquest acte, que és espai companatge, l'any passat també ja havíem fet alguna cosa per escut, a nivell de lectures teatralitzades o de lectura de poemes, i una mica xerrant del que són els pous d'aquest element tan important culturalment i socialment i sobretot els pous comunals també, que a Binissalem n'hi havia una sèrie, són de construcció comú i són públics, de disponibilitat pública, on l'aigua, que era un bé molt més reconegut i apreciat del que és ara perquè se requeria molt més esforç per aconseguir l'aigua, no com ara cobrint l'aixeta i tenim aigua, per tant això per donar la simbologia del que representa la vida al final d'un pou, no? I bé, totes les cultures generalment a nivell mundial, el que és l'aigua i els pous s'hi fan cert homenatges o rendiment de pleitesia. Nosaltres avui li fem també d'aquest pou, n'hi ha més, a Binissalem hi ha diversos pous, però fem també un poc d'aquest, on també els nostres nens i els nostres artistes i de manera espontània ens faran unes lectures poètiques damunt d'aquest element patrimonial. El Manco Balla sí que és bé que s'ha d'anar molt alerta, però veiem la gent de Binissalem, com sempre que venim aquí, amb ganes de fer coses i de participar. Sí, la gent de Binissalem ens agrada la cultura, ens agrada la festa i ens agrada defensar la nostra. I que millor que avui aquí, no? Som un element patrimonial, històric i cultural i, a més, fem festa i fem cultura i defensam un element tan bàsic com és l'aigua. Per cert, el que sí podem és parlar d'un tema que el dimecres 21 en el parc de la rectoria hi ha un acte infantil també, no? Sí, forma part d'aquests actes d'estiu de Sant Jaume que estan fent, per dir-ho, perquè és així, no són realment festes, i efectivament també la Sonrisa Mèdica, perquè intentant donar suport a totes aquestes organitzacions com la Sonrisa Mèdica que se dediquen a dur pallassos de l'hospital quan els nostres nens estan a l'hospital. Quan els nens també de Binissalem estan a l'hospital, els van a visitar i els fan riure.
i no hi ha res més guapo que una rialla d'un nin, no? Per tant, també hem volgut, de certa manera, hem contratat aquest servei perquè venguin a fer una actuació dels pallassos de la Sonrisa Mèdica a Binissalem, per donar-los a conèixer i perquè fan aquesta activitat, no? I crec que això és molt important i crec que, a més, a partir d'aquí, potser també se dona a conèixer una mica més aquesta gran tasca i aquesta gran labor que estan fent dels hospitals i que realment un no sap com ho fa fins que s'hi troben, no? Jorge Batlle, moltíssimes gràcies per les seves paraules i sobretot enhorabona perquè se necessita un bon equip de feina per al Manco poder fer aquestes coses que molt ha parlat i que han pogut veure durant aquestes festes. Moltes gràcies a vosaltres per pensar en nosaltres, com sempre, i aquí estem, a mandar, i esperem que aviat puguem sortir de tot això i puguem tornar a fer, gaudir de lo que són les festes, així com nosaltres els sabem fer, gaudir de lo que és la cultura amb paraules majors i que no ens haguem de, com aquell que dir, d'amagar, com estan fent ara, no? Al darrere una mascareta, al darrere una situació que no ens deixa fer res més que el que fem. Hey babe, I'm just like a firefly, burning in your sky. Tal com xerràvem a l'entrevista amb el Batlle, avui, dia 20, s'ha duit a terme una activitat en el poble d'en Torrents que se diu Espai i Companatge 2. Se diu 2 perquè el segon que se fa va néixer amb intenció de quedar. El 2019 també per festes de Sant Jaume se va dur el primer, el 2020 no va poder ser, però enguany sí. I mos hem trobat a dues germanetes, Nelba i Laia, que han donat inici a aquesta activitat organitzat per na Maria Coll, de difusió de patrimoni. Una Maria Coll en la que heu pensat amb ella quan heu xerrat, Sí, bé, ella ens va convidar a fer aquesta presentació, va ser així de cop que ens va telefonar i nosaltres vàrem acceptar, perquè ens feia molta il·lusió fer aquesta presentació. Anem a veure, Elba. Exactament, que me dóna la impressió que el que heu fet és presentar un poquet el poble d'en Torrents, és així, no? Sí, perquè na Maria Coll ens va dir que antes era el més famós, però que hi havia uns homes que varen dir que no tragués més aigua i pues, que nosaltres volien demostrar el que era antes aquest pou. Quant d'anyets tens tu? En tens 9. 9. Heu hagut de preparar molt el que heu dit i fer, perquè pràcticament, el que llegiu un poquet, però pràcticament ja ho teníeu memoritzat, Sí. Heu hagut de preparar molt, heu hagut d'estudiar molt, o no? Sí i no. Sí, perquè en el principi ja m'ho costava, però després quan ja ho vaig fer un parell de vegades me va anar bé. Sí, Molt bé. Elba, gràcies i enhorabona. Igual. I acabarem en la major. Heu passat gut de fer això? Sí. Mos ha agradat molt, heu estat molt bé. Gràcies. Bé, sí, ens feia moltes ganes quan ens ho va dir i tot d'una ja vàrem començar a pensar coses per dir i això ens va fer molta il·lusió. Molt bé. Heu captat que a la gent li havia agradat. Sí, hem vist així qualque cara contenta. Sí, I la Laia, igual que en Elba, enhorabona i a menys si l'any que ve mos tornem a veure. Gràcies. I després de Nelba i na Laia hem escoltat i vist interpretar en Aina i en Estefania. Elles dues són docents, són binisalameres. Començarem amb tu. Anem a veure. Podem dir que el que heu fet és una lectura poètica on se mesclava l'aigua i les dones? Bona pregunta. Sí, l'aigua sobretot. Lo de les dones hem fet èmfasi, sobretot a poemes concrets, en el final. Mos convida a pensar a les dones, però també hi ha poemes d'altres temàtiques que en el final afecten a l'essència humana en general, no només concretament a les dones. Per cert, enhorabona, perquè heu estat espectacular, Anem a veure. Aina, els textos que heu llegit, de qualque manera interpretat,
els heu triat especialment per avui, no? Exacte, sí. Mira, na Maria me'l va donar la idea de les dones d'aigua. De Maria Coll. Na Maria Coll, exacte. I nosaltres, clar, vam veure que de repertori de poemes de dones d'aigua no n'hi havia gaires. Aleshores vam començar a estirar el fil i sí que a l'element aigua, a molt de poemes sí que és, i és increïble. Com més llegeixes, més veus que hi ha aquest element d'aigua, de pou, i el pou mos du la profunditat també la pedra, l'eternitat. I per tant, sí, vam triar entre les dues vam fer aquesta tria i vàrem descartar també molta cosa que ha quedat en el calaix i ha quedat així, que el resultat ha quedat. I per acabar, hi havia, de tots aquests textos que heu interpretat, hi havia de diferents poetes, escriptors, escriptores, poetisses, en fi, un poquet, tot molt barrejat, eh? Sí, sí, tant de les illes com dels països catalans, tant de València com de Catalunya. Hem fet com una mescla molt diversa, sí, sí. I, evidentment, en la nostra llengua. Sí, evidentment, en la nostra llengua, i és una manera, també, el que hem dit, quan feien la tria, hi havia de tot un poc, no? I és una manera també de com a conservar aquell llenguatge i no sé, convidar a l'oïda, sentir, escoltar. I doncs, Estefania i Aina, enhorabona. Gràcies. I bones celebracions de Sant Jaume, que no festes. No, celebracions. Gràcies. Hey, sugar. I ara avui ja és dia 23, divendres, que per cert és festa a Binissalem, ja que avui és el dia de Sant Jaume, però com que cau en diumenge, l'han passat a divendres. Tenim en nosaltres, en Neus, en Marc, ells fan feina pel Consell de Mallorca i estem en el parc de la rectoria. Què heu vengut a fer, Marc? Unes activitats per als nens, a part de muntar un poquet de castell, perquè passin l'hora baixa, bé, i ho deixin de tot, un poquet. Fem jocs populars, que és un poc per tornar al joc de sempre, que a dia d'avui els infants estan molt acostumats a tele, tecnologies, coses que se mouen per si tot soles, i és com un poc tornar enrere i jugant al joc de tota la vida que se jugaven al carrer. Efectivament, aquí de vora nosaltres precisament veiem una partida de dames. Exacte, sí, tenim les dames, tenim el piso, un poc més enrere, també tenim bitlles, tenim els quatre en ratlla, el diàbolo, les tancos, aquells per caminar, i la comba. Espera't un momentet, digue'm. També la comba, tenim el diàbolo tota la vida, i crec que ja està. La meva companya ha dit tot, i això, jocs populars, i el castell, que és el que més agrada als nens, normalment. Ja havíeu vengut aquí a Binissalem? Aquí a Binissalem, jo no, però bueno, sí és vera que fem cada setmana, fem a cada poble activitats de jocs populars i fem un poquet de tot per tot. Aquí a Binissalem, exactament no, però per tot estàvem cada setmana. Els que recordeu el divendres del 23, recordareu que va fer una calorada. Fa una calorada, són les 7:30 de l'hora baixa, però el que veiem és que hi ha molt bon ambient i mesures. Sí, sobretot també està molt bé perquè després de tot el que passava amb la pandèmia, d'estar tancats, poder muntar algunes activitats sempre en les mesures de seguretat i tenint en compte tot el que estem passant, és molt agraït. Sí, perquè, Marc, el que sí està clar és que l'aforament és limitat, eh? Sí, això sí. Màxim poden ser 40 i, com veus, tots amb mascareta, amb distància de seguretat intentam i bé. I dins el castell, 9 com a màxim, intentant controlar tot el possible. Quants n'heu vengut de vosaltres? De monitors són 5, si no malament, sí. Entre muntar, desmuntar i tal, anant bé, tirant bé. I suposo, Neus, que entre vosaltres sou els que controleu que l'aforament se correspongui a el que toca, no? Sí, l'aforament és un punt imprescindible perquè se mantengui la distància, que al final és el que intentam en tot moment. Estem a la mascareta i gel cada pic que pugen i baixen del castell o entren o toquen un material. Això, intentant que totes les mesures s'aprenguin de manera molt estable i molt seriosament. I doncs, Neus i Marc, moltíssimes gràcies i continueu la vostra feina. Gràcies, bon dia. Just a firefly, living just to try. Throw me out a lifeline. Watch me bust the let the bust. Ja hem deixat en Marc i en Neus, ja fa una estoneta que s'han acabat aquests jocs populars i tradicionals en el parc de la rectoria, i ara estem en el camp de futbol municipal Miquel Pons, on se du a terme una nit d'astronomia per tothom. L'organitza
el Club Newton i tenim amb nosaltres en el seu president, en Pep Marcús. Pep, què és això d'una nit d'astronomia per tothom? Bon vespre, primer de tot gràcies per estar aquí amb nosaltres. Una nit d'astronomia per tothom és la possibilitat de contemplar amb els nostres propis ulls coses com Júpiter, com Mart, com Saturn, com la Lluna, com Venus, com nebuloses, però amb un telescopi de veres, i com que la gent normalment no mira per telescopis, nosaltres duim els nostres telescopis aquí a Binissalem perquè la gent pugui gaudir d'aquest moment de veure un objecte del cel amb els seus propis ulls. Això és una nit d'astronomia i explicarem també les constel·lacions del cel, com orientar-se i una mica de mitologia de tot el que tenim en el cel del vespre, que és patrimoni de tots i patrimoni de la humanitat. Per cert, fins i tot en el mòbil tenim una aplicació que l'empleat la mà de bé perquè la gent pugui veure exactament què és el que està veient, no? Exacte. Per si un cas, en aquest moment ara tenim un pot de calitja, un pot de nígols, i tenim aplicacions en el mòbil que ens mostren en directe el cel que tenim a damunt d'aquests nígols. I si hi ha una mica de calitja, si hi ha una mica de nígols i hem d'esperar un poc que aquest temps es passi, sempre tenim l'opció d'emplear aquestes aplicacions per mostrar les constel·lacions reals que tenim en el cel i que poden veure amb els telescopis quantes nígols se'n vagin. El Club Newton, hem de dir que, tal com diu la paraula, és un club, no és una empresa, és un club d'aficionats a l'astronomia que fa més de 20 anys vos vareu fundar a Manacor, ara esteu ubicats a Montuïri, hem de dir que tu ets de Solla. I quants sou en el Club Newton? Bé, el Club Newton som uns 30 socis, 35 aproximadament, i som una espècie de petita família que ens agrada molt el tema de l'astronomia i fem aquestes activitats. Des de fa 20 anys, varen néixer l'any 2000, és a dir, tenim aquest mes, el mes de juliol, fem 21 anys, i bé, ja podem dir que som majors d'edat. I inicialment estàvem basats a Manacor, ara estem a Montuïri i anem fent activitats d'aquest tipus per tot Mallorca. Ja ens criden, nosaltres venim i anem en tot el plaer de mostrar l'astronomia, la nostra afició, a tothom. És una afició cara? És una afició cara, sí. Pot ser cara i pot ser barata. Aquest aparell que veiem aquí no sembla que valgui 200 euros. Aquest telescopi val uns 2.000 euros aproximadament. No és dels més cars, perquè és un telescopi que no va motoritzat. És un telescopi que funciona com els molins d'un temps amb un motor de sang. El mateix usuari l'ha de moure i, movent-lo amb dos eixos, pot centrar un objecte en el cel. I hem de dir que és un tub que està fet amb un mirall en el fons molt ample, que reflecteix la llum i se pot veure des d'aquest punt d'aquí, que és l'ocular del telescopi. I té unes imatges molt, molt brillants. Aquest és un molt bon telescopi. Supos que dos són dels moments que més gaudiu vosaltres, de veure que la gent se pot apropar en això que vosaltres ja coneixeu quasi com si fos que vostre, no? Sí, mestre, i si te puc contar una petita anècdota que t'omple el cor de joia. Una senyora de 82 anys va venir un dia en el telescopi i va veure Saturn i ens va dir: animals, ara he vist el que ens feien dibuixar a l'escola de primària quan érem petitones i no ho havia entès mai. Ara he vist i me n'he recordat d'aquells dibuixos que feia del planeta Saturno i ho va comprendre a la fi. Això t'omple de joia, veure, mostrar coses que una persona ha dibuixat sense saber el que era des de fa 60-70 anys, això de l'alegria, t'ho puc assegurar. Some may say that I'm going crazy. Flash to the left, flash to the right. I ja mos trobam a diumenge dia 25 de juliol, dia de Sant Jaume, el dia que acaben aquestes festes a Binissalem. Hem de dir que el que són els actes religiosos acabaven aquest dia 25, a l'ofici que hi ha hagut a les 7 de Sora Baixa, a la parròquia de Santa Maria de Robines, però el que és la festa en si acaba avui aquí en el Centre d'Ensenyança d'Infantil i Primari Pedra Viva, just davant el camp de futbol. Aquí tenim un escenari i anem a fer qualque entrevista per saber exactament què és el que passa aquí. És un espectacle que donaran els amics del ball. Aquí veiem Andreu, que és un dels capos d'Amics del Ball d'espectacles, però en aquest cas, com que ell s'està vestint, entrevistarem a Marga, que si no vaig malament, sou parella, no? Sí, som parella, som matrimoni. I sou els que manegeu aquesta associació, podem dir així, Amics del Ball espectacles? És una associació que tenim escola, que són els nens que n'aprenen, i companyia, que són, per exemple, els nens que avui entrevistareu, que són els nens en els que fem espectacles per tota Silla. Supos que aquests temps són difícils, Aquest temps són molt difícils, de fet, l'espectacle d'avui hem estat a punt de no fer-lo. Ha estat molt difícil, no només
inventant-lo i preparant-lo perquè hem estat mesos fora a poder practicar, hem hagut de fer grups reduïts de 6, nosaltres sempre fem teatre i ball i no hem pogut pel tema de les mascaretes i tot això, i després pel tema del Covid, que bé, avui per poder ballar, per primera vegada després de tant de temps, podrem ballar fora mascareta, perquè ja que l'expressió i l'emoció, si mos tapant la cara no arriba, i mos hem fet avui de matí una prova tots d'antígens i hem donat negatiu. Tots? Tots. Menys mal, perquè hem resat. Això ha anat millor fins i tot que les Olimpiades de tots. Sí, mos ha anat més bé i ara avui podrem almenys oferir en el públic l'emoció que pots mostrar en la cara i podrem disfrutar més. S'intro de que anàvem a veure això, heu pogut veure l'escenari, el cadafal que tenien darrere, i ara estem, poden dir, en el backstage. En el backstage, sí. Ho han dit bé? Sí, tenim un grup backstage des de fa 15 anys, hi ha maquilladores, vestuari que fa molt d'any que estan amb nosaltres, tenim una maquilladora professional que n'ha ensenyat a les altres i després ja tenim ballarins i ballarines que són tan grans que ja ho fan ells. I després el vestuari el fa tot mo mare, que també som família nosaltres. Matrimoni i mo mare fa la roba. Poden dir que és una empresa familiar. Tal qual, i la gent se sent com una família, vull dir, mos tenim tanta confiança que considerant que a mi del Vall som una família. Conta-mos, quines, que supos que estàs ben contenta de concloure les festes de Sant Jaume, perquè és el darrer. Sí. Quin serà aquest espectacle? Sí, el fet de no poder fer un musical, que és una història, mos ha fet pensar un poc en fer un espectacle tipus un programa de televisió, com una gala plena d'alegria i d'emocions. De fet, el títol és Torna la música. I és un viatge de la música i el que mos fa sentir la música, el que ens fa recordar els sentiments interiors, el sentiment de festa, d'energia, i farem un recorregut i la música és molt variada perquè sempre ho oferim per tota la família i totes les edats. I sobretot que quedi clar que aquesta és una associació de ball i música, escola, Vini Salamera. Vini Salamers, som Vini Salamers, ara veure que tenim ballarins que no són de Vini Salem, que són de fora, però l'associació és Vini Salamera i ben contents. Enhorabona. Moltes gràcies. N'Estela i en Miquel formen part d'Amics del Ball i avui actuen. Així que començarem en N'Estela, molt llevaren les ueres perquè són tela. I la mascareta i les ueres són mala companyia, ho saps, no dus ueres tu. Sí, però dus lentilles. Anem a veure. Ballant, se mantelaria i no diria bona idea. Efectivament, sí, no pot anar mai bé. Anem a veure. La Marga ja m'ho ha explicat un poquet el que feis avui, no? Però què pots afegir tu? És una cosa nova per tu, ja hi estàs avasada, tropeçaràs i cauràs o no? Hombre, hem estat un temps aturats per tot el que ha passat del Covid i tal, i ara pues, és un espectacle que fem com a de tornada, de que estem aquí i que hem arribat a més força que mai per tot el que ha passat, que hem estat aturats molt de temps durant la quarantena, i ara és com una demostració de que hem tornat. Però sí que estem molt avasats abans a fer moltíssim d'espectacles, a entrenar moltíssim, tots junts, a anar per molt de pobles durant les festes i tot, i sí que estem avasats a tots aquests nervis i a tot aquest públic que hi ha. Quant d'any fa que estàs en aquest grup, en aquesta associació? Jo fa des de 5 anys, que més o menys crec, 5 o 6 anys que estic aquí, i la veritat que cada any és que hi ha coses diferents, coses noves que jo penso quan eres petita i dius, ostres, ha passat un munt de temps, saps? Supos que ha fet molt d'amics i amigues aquí. Sí, nosaltres per jo ja són tota la meva família i òbviament ho compartim tot i sí, per jo són família, o sigui, no hi ha vergonya ni hi ha res aquí. Amb en Miquel tot bé? Amb en Miquel m'ha dut superbé. A damunt anàvem a la mateixa escola i ja el coneixia d'abans i tot. Abans de 5 anys? No, bueno, no me'n recordo, és que ja fa molt de temps. Anem a veure, Miquel, tu quants anys hi dus aquí? Bé, jo fa millor des dels 11 anys que duc aquí, ara en tenc 20, o sigui que... I sí, més o menys. Clar, perquè aquí, en la classe d'associació que sou,
podeu començar en els 3, 4, 5 anys i Clar. vos podeu tornar a trobar, Clar. en aquest cas, en 20 anys, que ja ets una persona adulta i encara hi sou. De fet, hi ha un parell d'alumnes que per circumstàncies de la vida han hagut de deixar qualque any ball, però després han tornat aquí i els hem acollit com si no hagués passat temps quasi i són tots una família. Ets de Binissalem, tu? Sí, efectivament. Ella també? Ella també ho és. Saps què passa? Que li he notat la E. Clar. Però jo, la E de Binissalem, de l'heroi de Lloseta, no els he cap de... Clar, no. No he volgut ficar la pata. Tampoc són massa diferents. No, jo els noto igual, però bé, hi ha gent que nota la diferència. Sí, sí. I ha de ser. Doncs Miquel i Estela, moltes gràcies i molta de sort. Moltes gràcies a tu.